sessions SAC, que en diem Sabadell Solar, i va sorgir en concret a partir de la segona sessió que vam fer sobre instal·lació de plaques fotovoltaiques a edificis col·lectius. N'anirem fent. Abans em preguntava algú que on anunciem aquestes sessions. Avui en dia costa molt poder col·locar el programa de sessions, per més interessants que les consideris. Tenim normalment un web o un blog que es diu sabadellsolar.wordpress.com. Només que poseu Sabadell Solar, en els primers resultats trobareu la informació aquesta. Ara estem emetint en vídeo, en directe, per Instagram, i després repositarem a Sabadell Solar el vídeo corresponent. Sense més preludis, Narcís, gràcies per venir. Doncs farem servir bastant la pantalla. No sé si ho veieu prou bé, si no agafeu llocs més. Ho dic perquè si és lateral aquestes igual no es veu molt bé. Bé, moveu-vos si convé. Doncs això, anem a començar. Jo soc el Narcís Noguera i potser el primer de tot és que digui el que soc i el que no soc. No soc enginyer, no soc venedor de cap marca comercial, soc una persona que un dia tenia un cotxe de benzina i pensava que li duraria molts anys per poder ajornar la decisió de què fer després, però un dia a la P7, allà a l'alçada del Banc de Sabadell, es va morir el motor, reparació caríssima, i per tant has de decidir què fas. Això va ser l'estiu passat, no fa ni l'any. Tenia aquest perfil, podia dir, m'interessa un cotxe elèctric, bueno, sí, però si no hi surto molt perdent, disposat a totes les coses que representa un cotxe elèctric, que saps que serà diferent, t'hauràs d'adaptar, hi haurà coses, hi ha aplicacions, has de carregar, però saps que hi ha un merder, i bueno, predisposició una mica sí que la tinc. I fa 9 mesos, o sigui, arribo al cotxe elèctric amb aquestes circumstàncies i fa 9 mesos que ja en tinc un i que per tant he hagut d'aprendre'm coses d'aquelles que fa el dia abans que no m'espatllés el cotxe ni m'interessaven ni pensava que m'interessarien mai, o qui sap quin dia. Si hagués de dir ara ràpidament, si algú digués tinc molta pressa i me n'he d'anar corrents, doncs he preparat ja perquè algú digui aquests que reproduïu les coses al doble de velocitat i us en voleu anar molt ràpid. He fet un pros i contres així perquè ja us en feu una idea. Tenir un cotxe elèctric a la part de pros. Tenir un cotxe elèctric és més econòmic que un de benzina. Haureu vist que tots els taxistes poquet a poquet s'estan passant i si algun dia parleu amb algun d'ells us explicarà el que s'estalvia carregant amb electricitat i no amb benzina. Són cotxes nous, són cotxes tecnificats, són cotxes que van amb l'òrbita aquesta de les aplicacions, són cotxes connectats a internet, que els pots engegar abans no hi entres, que poses l'aire condicionat. Segurament de benzina també n'hi ha d'aquests, segurament n'hi ha, però tots els elèctrics ho tenen. Molts dels elèctrics estan en la gamma més alta de mesures de seguretat, d'assistència a la conducció, etc. Vol dir que també tenen aquestes garanties que no vas amb un cotxe que et fallarà ràpidament. Cada cop els cotxes aquests tenen més autonomia, cada cop hi ha més carregadors, després ho veurem amb més detall. Hi ha uns descomptes i unes ajudes oficials, després ho veurem amb més detall. Tens assegurat la zona de baixes emissions, la de Sabadell algun dia arrencarà, però si no les de Barcelona són ja molt famoses. I aquí amb el zero, és un zero real, no són aquells híbrids que et donen zero però a estones has de posar-hi benzina. I una cosa que segurament ens impulsa molts, que és saber que no contamines, entenent com que no estàs fent emissió de CO2 o de gasos d'efecte hivernacle mentre condueixes. Si voleu contres, que segur que també en podríem trobar, és que comparat amb com és un cotxe de benzina, el cotxe de benzina potser estem acostumats a que el carreguem en 5 minuts, que ens dona autonomia de 600 quilòmetres, aquí no passa tant. Les càrregues són més lentes, si fas viatges llargs, i això també és una cosa a tenir en compte, si en fas molts has de planificar-te una mica. Això de les aplicacions, descobreixes
que tu vas a una benzinera de qualsevol marca i no t'hi fixes, entres, carregues i marxes. Els carregadors, cadascun té el papa i la mama corresponent i has de carregar amb la seva aplicació, és una punyeta. Això hi ha països que ho han resolt. Portugal hi ha una única aplicació per tots els punts de càrrega. Aquí hi ha altres països, no passa. Llavors, Iberdrola, Endesa, Estavanell, algunes esotèriques que no coneixes i no penses ni que existeixin, cadascuna té la seva. Hi ha una directiva europea que diu que a partir d'aquest any totes s'han d'anar transformant perquè es pugui pagar amb targeta de crèdit, però bé, són aquelles directives que ho anirem veient al llarg dels anys, vull dir, a partir d'aquest any, teòricament ha de ser així. Les ajudes, també a diferència d'altres països, aquí el tràmit pot acabar durant un any i mig, fins que no cobres, des que te l'has comprat fins que reps l'ajuda. I és una mica l'habitual trencacames de totes les ajudes aquestes. Si algun dia heu posat panells solars també sabreu, si us ho ha fet l'empresa, rai, però si ho heu hagut de fer vosaltres sabeu que també és una mica merdaret. I fins ara els cotxes aquests tenien la fama, els cotxes elèctrics, de ser cars, que tots eren hòsties, que són més cars, que són molt cars, que són molt pocs. Tot això ha anat canviant i també ho veurem d'aquí una miqueta, això. Per què estem una mica aquí tots preocupats en parlar de cotxes elèctrics? Doncs això és la variació de la temperatura mitjana a la Terra en diferents sistemes de mesura des del 1850 fins al 2024. Aquí veureu moltes dades estadístiques, haureu de confiar que no me les he inventat i que són de llocs de fiar, perquè pot passar que avui en dia, si aviat encarregarem les estadístiques que vulguem a qualsevol xat d'aquests i ens les faran ida i diran que va al revés. El tram potser un dia d'aquests ensenya una que la corba de temperatura ens porta una glaciació, però en principi aquestes són diferents dades, diferents mesures i hi ha aquest efecte de pujar la temperatura que hi ha qui diu que això ja ho troba. Les emissions de CO2 al món són aquestes. Això és la visió pessimista perquè és el volum global. Si ho veieu, a partir del que se'n diu la industrialització va pujant, hi ha una baixadeta curiosa durant la pandèmia, però a efectes de xifres absolutes segueix augmentant. Ens pensem que ja estem en marxa solucionant coses, però el cert és que això està comptat en volum, en milions, bilions de tones, entenc jo que aquí és de CO2, el valor de la T. Ja dic que no soc enginyer ni físic ni aquestes coses. Els valors absoluts segueixen augmentant. Estem preocupadíssims pel CO2 i pel canvi climàtic, però les emissions de CO2 al planeta segueixen augmentant. Tot i que en parlem de tant en tant, molt. I aquesta és potser la dada una mica, si volem veure una mica, ser una mica més optimistes i anar una mica més tranquils a l'hora d'anar a dormir, això és per càpita. La xifra, és a dir, per població mundial, per emissions de CO2 per càpita, no és tan negativa. El global, la població va augmentant, lògicament a més població, més emissió de CO2, però diguem, la mitjana o el repartiment a partir del CO2 per càpita, doncs si ho veieu ja no és tan alarmant com aquella xifra que va pujant. El qual no vol dir que estiguem en cap escenari de baixada ni baixada sostinguda. Les úniques baixades hauríem d'anar trobant les diferents crisis, la dels 70 i tants, aniríem trobant el 2008, cada baixadeta podríem posar-li l'etiqueta d'una crisi econòmica mundial que és la que provoca que s'atura tot. No és que siguin mesures o actuacions favorables d'una altra mena. I si de tot el món baixem a la realitat d'aquí, doncs això és en volum, això no és per càpita, això és en volum d'emissió de CO2. A Catalunya, doncs
Aquí les dades no són any a any, són en períodes saltats i per tant el de la pandèmia no hi consta tant. Jo em crec que els que ho han fet, aquí diuen d'on treuen les fonts, jo m'ho he de creure. En resum, hi hauria aquella estabilització relativa que hi ha d'emissions. I si pensem en quins són els focus, els orígens d'aquest CO2, trànsit, cotxes i camions s'aporta un bon gruix d'aquest acumulat d'emissions. El port de Barcelona, se'n parla sovint dels ports, segurament els creuers i ara estan començant, si heu sentit, a electrificar els grans vaixells que arribaven i seguien funcionant tot el sant dia perquè la seva electricitat depenia del funcionament del motor. Ara els estan començant a donar alimentació elèctrica perquè no hagin d'estar fent anar tots els motors. Els aeroports, els habitatges, Repsol i aquí la part bonica, ferrocarrils i Renfe. Renfe sovint participa amb el 0%, no només perquè van amb electricitat, sinó perquè no funciona. Però bueno, aquí està. La part bonica serien aquests. Sí, això és dades a nivell de Catalunya, no? A tot això, n'haureu sentit parlar potser alguna vegada d'això de l'Acord de París i les limitacions que la Unió Europea, aquell seguit de normes o un acord que s'ha fet a nivell mundial. Jo he posat Unió Europea, però són acords, aquests són concrets a nivell de Unió Europea, però alguns d'ells són acords fets a nivell mundial, del qual els Estats Units, cada cop que el tram hi puja, el govern, dic els Estats Units, i afegiu-hi uns quants més d'aquests governs que qüestionen tota aquesta situació, doncs en marxen correcuita per no estar obligats a haver de complir res. A nivell de cotxes hi ha aquest acord amb aquest seguit d'anys. És a dir, van establir el 2020, es va fer una mena de mitjana del que estaven emetent els cotxes de cada marca d'Europa de CO2 per quilòmetre, eren aquests 95 grams, això es va establir com a barem en aquella època, llavors es va dir d'aquí arribarem en diferents fases a prohibir la venda de vehicles i el 2050 emissions zero emissions en cotxes i en tot, en edificis, en qualsevol altra cosa. Aquesta és la línia de temps que marca aquest acord de París. Aquest 2025, això en groc, vol dir que fa 4 dies ja ho hem modificat, perquè aquest 2025 s'havia d'arribar a aquest valor, que era una mica menys del de feia 5 anys, i era una reducció. Això és la mitjana, o sigui, el que emeten la mitjana de vehicles que fabrica una marca. I aquest 2025 havia de ser aquest valor. Com que no hi estaven arribant, potser vau sentir notícies que deien els hi faran unes multes, tranquils, van anar, suposo, els amos d'aquestes empreses, van anar a parlar amb la Unió Europea, els hi deurien explicar allò típic de, ostres, és que m'agafes en mal moment, i llavors aquesta limitació es manté, però no fa falta que sigui ara el 25, sinó que ens ho mirarem el 27. Han decidit que els hi donen 2 anys perquè compleixin això. Això ha generat estadístiques rares de venda de cotxes. A finals de, potser ho vau sentir, a finals del 24 la venda de cotxes elèctrics va baixar. Hi havia picardia de moltes marques d'esperar matriculacions de les que podien esperar per tal de que poder treure segons quins cotxes elèctrics, treure'ls en data 25, perquè hi ha allò típic de la comptabilitat aquesta creativa, de dir, si m'ho comptes el 25, ja m'interessa, no me l'apuntis ara, perquè m'interessa reduir, o sigui, fer-me baixar la xifra aquesta dels cotxes que estic venent, no? O sigui que a vegades algunes xifres, ara per exemple la venda de cotxes elèctrics aquests primers mesos de l'any estan funcionant bé, possiblement era perquè tenien allà retingudes segons quines matrícules i ara estan
potser algunes d'elles sortint més enllà del que són les nenes. Aquest seria, diguem, ja ho heu vist, el calendari previst, però potser de color groc algun dia tocarà pintar més coses perquè aniran retocant segons quines normes un cop fetes. Diríem, no estem en el millor moment de sensibilitat en totes aquestes coses. Això és un document que va fer una mica antic, però són els grans sistemes que la Unió Europea considerava que havien de ser per incrementar el cotxe elèctric, l'extensió del cotxe elèctric, finançar el vehicle elèctric a la indústria, fer punts de càrrega tant per casa com en llocs al carrer, afavorir flotes que hi haguessin a nivell de l'administració, compra de vehicles elèctrics per les flotes de serveis municipals o del govern, ajudes al transport públic, incentivar amb altres coses, descomptes a diferents punts, ja ho sabeu això, que a vegades si tens un cotxe elèctric les autopistes de la Generalitat et surten molt reduïdes el preu, o en una època els llocs de les zones blaves, a Barcelona em sembla que ho han canviat, era gratuït fins l'any passat i ara es paga molt poc, etc. Petites ajudes i això és el que es va dir. Anem a veure, si us sembla, coses sobre els cotxes, les vides, les bateries. Durant bastant temps, això que deien que els cotxes eren cars, i segurament ho eren perquè, clar, a diferència dels litres de capacitat que té un cotxe normal de dipòsit de benzina, les bateries ocupen. Tots sabem que fa temps els mòbils eren molt petits i ens duraven poc i a mig matí o mig tarda havies de posar-lo a carregar. Els van fer una mica més grans i automàticament la bateria durava més. 2 i 2 són 4, com més espai tens per posar bateria, més bateria tens. Llavors, aquí hi ha una mica, això són els segments clàssics de quan llogueu un cotxe o si sou mitjanament entesos o no gaire en tot el món dels cotxes, aquests són els segments de mida dels diferents cotxes. Aquí hi ha una mica exemples d'alguns models, sense entrar en grans detalls de quins models ho poden ser, i us diuen quants quilowatts-hores té la bateria, quina capacitat té i l'autonomia que li representa. Fa un temps, el que trobaves bastant eren vehicles de fins a 200 quilòmetres amb capacitat de 30, 40, els petitons, però clar, si els cotxes que trobaves eren grans, perquè suposo que Europa sobretot volien, si algú li deia que el seu cotxe tenia 200 quilòmetres d'autonomia, no en vendrien ni un. Llavors van optar per les gammes més grans, per cotxes molt grossos, que pogués entrar-hi una bateria molt gran i que llavors, quan vingués la persona interessada, li poguessis dir no, amb aquest cotxe tens 400, 500. Eren cotxes grans, eren cotxes cars. Això a la Xina, que és el gran motoret de tota l'evolució de tots els cotxes elèctrics, no s'hi van trobar, llavors van fer cotxes més petits. Ara estan arribant, l'Euro5 aquest que està aquí s'acaba de presentar aquest any, si no m'equivoco, a finals de l'any passat. Però diem, a Europa els models eren sempre, començaven a electrificar els models grossos, els models grans, perquè així es poguessin dir aquí hi ha molta autonomia, aquí tens estona per damunt i avall. Hi ha una mica de relació. Si tu vols un cotxe molt petit, un Mini o un Twingo, clar, no és fàcil que tinguis l'autonomia més llarga del món, perquè la capacitat del cotxe per tenir bateria és la que és. Com més gran és el cotxe, més gran pot ser la bateria. Una mica passa, però també hi ha molta millora i cada 2 per 3 hi ha progressos en bateries de més densitat, en bateries de càrrega ràpida cada cop més exteses. Vol dir que no és... que aquesta foto d'ara
més o menys, no és la que hi havia fa 5 anys, ni 4, ni 3, i serà diferent d'aquí 3 i d'aquí 2, perquè està entrant molt més cotxe en aquest sector de cotxes més petits, amb bateries més eficients, amb velocitats de càrrega més altes, que es fan molt més atractius a més gent, perquè clar, si et diuen que tens una autonomia de 200 quilòmetres, hòstia, és que penses que has d'estar carregant dia sí dia no. Si se't planteja un altre escenari, bé, doncs canvia. Ho parlàvem ara fa un moment sobre càlculs. Segons la meva experiència, el consum mitjà, que depèn de tantíssimes coses com lògicament el pes, la temperatura, clar, és una bateria, l'efecte d'estar a la temperatura que hi ha, si fa servir o no aire condicionat, si la carretera és una carretera de muntanya, si és una carretera que et poses a 120 tota l'estona. Jo aquest consum mitjà és el que puc arribar a dir que pot ser. Algú dirà que 15 també i algú dirà que 18 doncs li surt amb ell, no? I aquest cost aproximat d'omplir completament una bateria en les condicions, tothom té el seu contracte a casa seva i algú el tindrà més així, algú el tindrà més aixàs i algú que té aquell contracte que a les nits no paga res perquè ha aconseguit aquesta història. Doncs fantàstic, perquè si a casa teva a les nits no paga res, doncs et costarà res. Però si pagues poquíssim, que és el normal, doncs omplir una bateria d'aquest tipus de 64 kWh pot costar a casa, amb les tarifes normals, uns 10 euros en comparació amb el que et pot costar per una autonomia estaríem dient de 400, posem. 400 en benzina, doncs calculeu, no són 10, ni el doble, el triple també més, i estaríem potser pels 40 i 40 i tants, no? Potser. Doncs això seria el que hi ha. Els carregadors, l'experiència dels carregadors. Es recomana que les bateries, això totes, d'aquests altres aparells també, es recomana que es carreguin sempre que estiguin amb la franja entre el 20 i el 80% de capacitat. Vol dir que no vas mai a veure com la bateria marca 3, 2, 1 i ai, si arribo, que potser amb la benzina et passa més, apures més. Aquí no apures tant perquè també de cara a la salut de la bateria convé que no ho facis, no? Quins carregadors hi ha? Ja hem donat per fet que una a casa seva toca que en tingui un, no? Però també n'hi ha al carrer del que anomeno entre lents i ràpids, doncs de lents, que ja veurem velocitats, n'hi ha de gratuïts. A Sabadell, al Parc Catalunya n'hi ha 2, aquell un d'ells és ràpid, i aquí al costat de la fira també n'hi ha, i si rasquéssim alguna mica trobaríem algun altre que era amb el seu. També en trobes algun dia a algun supermercat o a algun altre lloc per trobar-ne. Hi ha empreses públiques que en tenen. Això també és una cosa que hi ha qui pot tenir en compte a l'hora de dir, home, depèn d'on treballes. Si treballes em sembla que és gent que treballa a Terrassa, si hi ha un cas, gent que treballa a la Politècnica de Terrassa, tenen carregadors gratuïts. Però si treballes allà, si t'hi mous, doncs és una dada a tenir en compte de facilitat de poder anar allà i carregar. Els preus, si vas a un dels lents, que els lents doncs, serien normalment alguns que hi ha a les benzineres, el preu podria sortir d'aquests 18 euros. En lloc d'aquells 10, doncs arribaria potser als 18. Aproximadament, és molt, depèn, hi ha preus diferents a cada un dels llocs. I els que són ràpids acostumen a ser una mica més cars. Els ràpids vol dir, ara ho veurem, amb quines velocitats carregues. A casa un no necessita normalment grans velocitats perquè primer té el comptador que té i tampoc no t'hi instal·laràs. És el comptador normal. El comptador normal que un té a casa ja estan preparats perquè treguin un cable, el facin arribar seguint tots els recorreguts que faci falta fins al pàrquing i normalment són d'aquesta velocitat de càrrega, de 6 kWh.
Això què vol dir? Doncs que el deixa 7 hores, no t'interessa que et carregui més enllà del preu i de la protecció que hauria de tenir la instal·lació, perquè és la típica càrrega que fas a les hores de nit, quan te'n vas, arribes a casa, el poses a carregar i l'endemà l'agafes. Si un no té aquest horari i treballa de nit, doncs tot això canviaria. Normalment aquelles hores pots arribar en 7 hores aproximadament, si es permet 42 kWh aproximadament, és el que carregaries d'un cotxe que en tenia, posem 64, doncs ja és aquest 80 i tant per cent que l'estàs carregant. Els que hi ha al carrer normalment, els diem lents també, però poden tenir velocitats d'aquest estil. A llocs de treball acostumen a ser també d'aquest estil. Aquests estan pensats per càrregues més curtes, fins i tot potser alguns supermercats poden tenir aquest tipus de càrrega. Són càrregues més curtes, 2 hores, i et permeten posar-li 25 kWh, que pot representar un 30%, no arriba, més o menys, del que pot ser el cotxe. Llavors hi ha les ràpides, que n'hi ha de 50, però hi ha encara de més ràpides, que en 20 minuts ja podeu fer numerets, carreguen molt més ràpids. Aquestes provoquen un cert desgast a la bateria, però has de posar a la balança si tu estàs fent un viatge d'aquí a València i arribant a Castelló allò et marca poc, no et plantejaràs 7 hores de càrrega, segurament ni 2, i pararàs en un lloc que hauràs vist en una aplicació que tenen una càrrega ràpida d'aquestes o d'aquestes, i en 20 minuts allò passarà de marcar-te 20 a marcar-te 80, i fent un cafè i poca cosa més estaràs ja novament en marxa. D'aquests ràpids n'hi ha per totes les carreteres ràpides, n'hi ha bastants. Un no s'hi fixa fins que els necessita, no? El dia abans que els necessitis no saps ni què coi és aquella cosa que hi ha allà. Això és una mica un petit exemple per veure les eficiències que el canvi d'un cotxe elèctric no només és dir, ui, s'han posat pesats i els hem de canviar. També representa una millora d'eficiència de tecnologia. La tecnologia, no us dono tots els detalls, ho veieu relativament bé, veieu l'eficiència d'un motor de combustió, fa escalfor que es perd, té molts més mecanismes en el motor que no pas l'elèctric, de manera que diríem que l'eficiència es considera d'un 16 o un 25% la que fa que traccionin les rodes, amb un elèctric comptant una capacitat també de recàrrega, els cotxes elèctrics es recarreguen, els de benzina no, doncs els pot arribar al 85 o més amunt d'eficiència d'un motor. Vol dir que tecnològicament és com allò com anar amb els fogons de tota la vida, que estan molt bé a casa, a la cuina, però després penses, ostres, la capacitat de coses que et permet de programar una cuina d'inducció, segur que aquí algú preferirà els fogons de tota la vida o la llar de foc i tot, però vull dir, amb una li pots aplicar una tecnologia, l'altra és una aixeta que obres i tanques. L'altra li pots programar que et mantingui una temperatura, que se t'encengui al cap d'un temps, pots fer que se tanqui al cap d'un altre, et permet fer més cosetes, és més cap allà on anem que d'allà on venim. Les ajudes. Aquest pla estava en vigor fins a finals de l'any passat, s'havia de renovar amb un decret d'aquests famosos que hi anaven moltes coses ficades, allò que es va dir òmnibus, no es va aprovar i això està ara penjat, però aquesta és l'ajuda que hi havia. Tots els grups que hi ha diuen amb insistència, els grups que hi ha al Parlament espanyol, que és on això s'ha d'acabar aprovant, han dit que volen mantenir-les, o sigui que no hi ha d'haver-hi cap problema que això s'acabarà aprovant una cosa similar o evolucionada i que a més serà a comptar des de l'1 de gener, és a dir, no es quedaran els pobres desgraciadets que s'hagin comprat el cotxe el dia abans dient, cas on nena, què he fet, no? O sigui que s'acollirà tothom. Les ajudes, quines són? Doncs això, en el cas dels cotxes,
si tu et compres un cotxe elèctric són 4.500, si a més treus de circulació un de combustió sumen 2.500 més, ho dic bé, no? Els carregadors, si el poses a casa l'ajuda és del 70% del cost, o sigui que diguem, és un import. Tot això és el que després triguen, ho fas ara i el dia que ho cobres és com si t'hagués tocat la loteria perquè han passat mesos que dius, hòstia, què és això? No, s'han equivocat. Pot durar ben bé 2 anys l'espera. I com sempre, quan hi ha ajuda d'aquestes, dius que bé, i llavors l'any següent arriba la renda i dius, hòstia, allò que va ser un ingrés, ara ho he de declarar i se'm quedaran no sé quin percentatge. Passa. Però, per compensar-ho, si és que es pot compensar, també a l'IRPF actualment hi ha una ajuda d'un 15% respecte al preu del cotxe i dels carregadors en condicions que vol dir que els cotxes caríssims, caríssims vol dir, no sé, és que jo se vaig llegir, més de 45.000 euros. Igual hi ha gent que sí que se'l compra un, però a partir d'una xifra del cost del cotxe, no sé si llavors rebaixaven el percentatge d'ajuda, però diríem que la gran majoria de mortals seria aquesta més o menys les ajudes que hi arriben. Això està en vigor, això no s'ha modificat, això, en fi, espero poder-ho beneficiar-me'n jo pròximament. Els carregadors que hi ha a Catalunya, no veieu la xifra perquè potser no ho veieu, però bé, anem perquè us en feu una idea. Doncs aquests són els de velocitat baixa, i n'hi ha els que hi ha, perquè us en feu una idea. Aquests són els de velocitat una mica més alta, també relativament lenta, no són, diríem, els que són per carregar. Aquests són per estar en un lloc i mentre estàs al restaurant o mentre estàs fent una visita al poble carregues. Aquests t'obliguen a ser 2 hores de càrrega, 3 hores de càrrega, no minuts. Quan ja passem els de 50, el seu sentit és que estiguin, que ja ho estan una mica, a les vies de comunicació que travessen el país, perquè ja no es tracta que t'hi estiguis allà 3 hores, sinó que es tracta que t'hi estiguis minuts, mitja hora, 40 minuts, però no una barbaritat. I si diguéssiu, ostres, mira, aquest és un altre mapa que el que fa és posar-los tots, perquè és una aplicació d'aquestes que t'has d'acabar fent amic d'ella per saber on són els punts de càrrega i que hi ha, doncs aquí n'hi ha 1.600, de verd n'hi ha molts, però veieu que hi ha forats, no? Segons això, la Seu d'Urgell i tota la ruta que aniria cap al Pallars no n'hi ha ni un. Hòstia, penses, no? Passa, no? Vull dir que de cop hi ha un decret del govern espanyol que obligava des de l'any 21 a totes les benzineres en funció del consum de benzina que tenen a tenir carregadors, però hi havia tot excepcions. Deu ser que totes estan acollits a les excepcions, perquè després no veus a cada benzinera el punt de càrrega, no els veus, n'hi ha que sí i n'hi ha molts que no. I per què? Doncs perquè, no sé, també, o si hi ha algun inspector, deu tenir molta feina, deu ser el mateix inspector que també deu estar mirant tantes coses que estarien bé que les vigilessin, però que no els veus. I dius, bueno, i aquest és un panorama molt trist. Catalunya està, cada puntet blau és un carregadoret. Ja veieu que, no? Bueno, hi ha països que estan una mica endarrere. I diríem que Catalunya, en el conjunt de l'Estat, és capdavanter en tenir punts de càrrega, però Espanya està, diríem que si et mous pels països catalans encara vas carregant per aquí i per allà, quan fas, si algú ha d'anar molt sovint a Madrid, has d'anar buscant on parar amb més il·lusió, que segurament són línies que hi ha punts de càrrega ràpid, no? Vol dir que són els que t'interessen. Si fas una ruta
t'interessen els ràpids. I d'aquests, com que és negoci i t'ho cobren bé, ja n'hi ha. No? Però clar, imagineu-vos que només que travessar una mica, no? Es nota bastant, no? Que si travesseu una mica i entreu ja a la zona de l'estat francès, la densitat de blaus és bastant més bèstia. Vol dir que senyal que no teniu zones. Perdona, suposo que Inglaterra no el comptes com a Europa, perquè no n'hi ha cap. No n'hi ha cap perquè això deu ser Unió Europea, i quan van marxar les dades ja no es deuen posar en comú. Ara començaran a veure coses tot que hi ha al món. Això són el nombre, se suposa, vull dir que ja m'ho crec, de punts de càrrega de diferents anys de l'evolució per zones geogràfiques del món. Això vermell és la Xina, l'enxufada que tenen allà, l'enxufada mai millor dit, no? Com s'han abocat cap al món aquest del cotxe elèctric és bestial, perquè és que semblava que aquí tots anàvem més o menys igual i no sé si aprofitant la pandèmia o què coi hi ha una disparada, no? I amb l'aposta que hi ha, perquè ho veieu, el vermell és Xina, el color aquest verd és Europa i el blau cel, no sé com, és Nord-Amèrica. Els petitets ja no es veuen. Però és a dir, dius, hòstia, no? Allà estan fent l'aposta pel cotxe elèctric que deixa'ls córrer. Narcís, perdona, apretem una mica. Som-hi. I aquesta gràfica s'assembla molt a la de les vendes. Novament aquest color és la Xina, les vendes de cotxes elèctrics. El blau torna a ser Europa i el verd aquí ara és Estats Units. Ja veieu que el volum de vendes està també molt accentuat i els últims anys amb unes proporcions molt bèsties a la Xina. I quines són les marques que es venen més? Això és a nivell mundial i distingint. El blau és els vehicles de bateria i el verd és el vehicle de bateria i el blau és els endollables, els híbrids endollables, que és aquest gènere que jo ara no m'hi he entretingut gens a parlar perquè és un model de transició. Vull dir, els cotxes han d'acabar sent elèctrics i aquests és una complicació, però efectes estadístics ho compten. BYD, el 24, doncs, que és aquesta marca xinesa, això és Tesla, això és Volkswagen, i aquí venen un seguit de marques xineses, Geely, GM, Stellantis és un compendi de marques europees, BMW, Changan, Hyundai, que és coreana, etc. Hi ha moltes marques xineses. Renault està aquí, Chery és aquesta que aquí ara hi volen fer cosetes, Great Wall, o sigui, la Gran Muralla, imagina't, Shanghai, hi ha Toyota, etc. Volvo, que el nom enganya però és xinesa també. Aquestes són, i si us hi fixéssiu aquí ja, no sé si ho veieu molt, això és la diferència d'un any a l'altre. I això són els models. El Tesla és l'èxit mundial, però BYD, que és aquest logo, així el veieu tantes i tantes vegades. Perquè aquests tenen una gamma de cotxes molt més àmplia, alguns són models petitons, no són Tesla, en general són cotxes grandots, i aquests fabriquen coses molt més petites, molt més reduïdes i que estan també facilitant que s'ampliï el mercat. Aquesta és l'evolució entre elèctrics i endollables. El color fort és elèctric i l'endollable, que algú pot dir, ostres, aquí n'hi ha molts. Jo crec que aquí n'hi ha molts, però en el mercat mundial això arriba fins al 23, doncs l'elèctric és el que segueix, tots creixen, però l'elèctric té la majoria del mercat. A nivell d'Europa, aquí hi ha diferents tipus de motor, que veureu. Aquest és l'elèctric, l'any 20, 21, 22 i aquí el 24. 6, 10, 13, 15 i 15. Aquesta és aquesta baixadeta del 23, entre el 15.7 i el 15.4, que hi ha qui diu que té a veure amb aquesta retallada de matriculacions del 24 per fer-los al 25 i treure estadístiques més bones. Aquests són els híbrids, aquests són els endollables i aquestes són
els motors de dièsel i de benzina. Si ho veieu, allà marquen les variacions 23-24. Està relativament estabilitzat. De fet, una de les coses que està passant, almenys aquí a l'estat espanyol, és que la gent està mantenint el cotxe tant temps com pot, esperant que algun dia s'arregli tot. Això són els percentatges de vendes de cotxes elèctrics a nivell d'Europa. Veieu xifres, dades raríssimes, no? A Portugal, que no tenen la renda per càpita altíssima, estan al 20%. Aquí la mitjana a nivell d'estat és 5,7%, França és un 17%, vull dir, les mitjanes al nord d'Europa és 18%, al sud és el 10%. I els països de l'est encara és més baix. Però vull dir, del sud, diguem, si Itàlia pot estar encara més avall, no? Però diguem, Déu viure el avall que està. Per fer-nos una idea d'aquesta, entre els endollables, aquí són aquests carbasses, no? Això és Noruega, Suècia, Islàndia, això són xifres de percentatge dels que s'estan venent, i això és nombre de cotxes. Clar, a vegades diem a Noruega tots són elèctrics, és veritat, més del 90% són o elèctrics o endollables, però el volum realment de cotxes doncs deu ser de 120.000, de 110.000. Clar, el mercat alemany no està tan llançat de percentatges, però són una barbaritat de més cotxes. La quantitat, aquí això és percentatge i això són quantitats. Per tant, aquí es pot fer una mica la comparativa de veure, si us interessa saber què diu de l'estat espanyol, està aquí, i aquí no sé què ho trobaríem aquí. No? Però bueno, Portugal, allò que dèiem, en percentatge està aquí dalt. Portugal està força més amunt per unes mesures que tenen d'incentivar per part del govern molt més eficients. I aquests són els models, els endollables, els híbrids endollables i els models elèctrics. Els més venuts a Europa, jo estic segur que això el 25 canviarà completament, perquè els BYD, que aquí amb prou feina en veiem cap, crec que no en veiem cap, estan entrant en tromba, i el Tesla té mal moment, se l'està boicotejant a més per tot el que representa l'Elon Musk, i llavors segurament això és a nivell d'Europa, ho veurem canviar, perquè les xifres de gener i febrer els Teslas estan caient bastant dràsticament i estan entrant models xinesos de BYD o d'altres marques de Kia, de Corea també, no? Això és el que s'està venent, però quin és el parc circulant? A Noruega, a l'estat espanyol, el nombre de cotxes que estan circulant a Noruega, que se'n venen moltíssims, se'n ven el 90% són elèctrics. Els elèctrics que tu trobes per la carretera són, comptem aquests els endollables, és fins aquí, Si això és el 20, doncs deu ser el 35% d'elèctrics. En venen molts, però hi ha tot això circulant. A Noruega, que és el paradís del cotxe elèctric. A l'estat espanyol, imagina't el percentatge. N'estan venent, comptant els endollables, em sembla que és el 14%. Els elèctrics purs, em sembla que és el 6%, no? Deia allà fa un moment. Però és que pel carrer, circulant, és encara immensa el percentatge dels que són de combustió. I aquesta és l'evolució de les vendes a nivell d'estat espanyol. Això és la benzina, que va els últims anys cap avall, aquest blau és el dièsel, que encara va més cap avall, aquest d'aquí és els híbrids que no s'endollen, que és un sistema que acontenta qui li agraden allò, ni carn ni peix, ni el papa ni la mama, i agafen aquest tipus de vehicles. I aquí baix l'elèctric és el verd, doncs que, mira, Girochano està allà empatat ara amb el dièsel. I si voleu saber els models més venuts, els models no, per municipis la venda de l'any 2024 a Catalunya. Sabadell, aparentment 235 se'n van vendre, més que Terrassa, si voleu
lluitar amb aquesta lliga. Això respecte a cotxes, això és respecte a motos i respecte a autobusos. Autobusos és tan poca xifra que Olesa de Montserrat, no sé qui, en compra 17 i es posa al rànquing, no? En turismes la xifra ha augmentat, en motos gairebé és la mateixa, respecte al 23 és això, En autobusos va augmentar bastant, ara Sabadell n'han comprat d'elèctrics. Aquí encara no deu sortir d'autobusos, però ara n'han comprat. I furgonetes en canvi ha baixat i camions, bueno, doncs hi ha aquestes diferents estadístiques. Per marques, respecte a Catalunya, això són dades. Doncs ja veieu que Tesla està dalt de tot, però aquestes vermelles són els xinesos que estan entrant poquet a poquet, o decididament, i aquí doncs va, ja veiem tota la llista de les marques. Això és el balanç del 24. I en models, doncs una mica semblant al que dèiem a Europa, doncs hi ha uns Teslas a dalt de tot, hi ha un Cupra, jo sé que els de Seat tenen una política de matricular que no he entès mai, però que és molt rara, respecte... O sigui, que tenen dades molt bones, però potser després no els veus perquè els matriculen no sé per què, prèviament, etc. Perquè us en feu la idea quins són els models. Això, d'aquí 4 dies, si ho tornéssim a fer, hauria canviat dràsticament. La venda de vehicles elèctrics a Catalunya i els objectius d'Europa. Ara mateix a Catalunya estem al 14%, comptant els endonyables, a Europa està al 20% i l'objectiu és que el 2030, que és d'aquí 5 anys, aquestes xifres hagin de ser el 40%. O sigui que aquesta és la situació. Fins ara hem estat parlant de comprar cotxes. Jo quan vaig voler intentar solucionar el problema que se m'hagués espatllat el cotxe, pensava que no estava decidit que me l'hagués de comprar. I una de les temptacions que vaig tenir és el del vehicle compartit. No sé si ho sabeu, però això és un mapa de Sabadell, hi ha una gent, hi ha una cooperativa vinculada amb l'energia també, que es diuen Som Mobilitat, que tenen organitzat aquí a Sabadell, no en un altre, bueno, altres llocs també, però vull dir, aquí mateix, això és aquest és el mercat i això és per allà a Concòrdia. Sí, això mateix. Això mateix, doncs allà. I doncs tenen un vehicle que tu amb una aplicació et fas soci amb aquestes quotes que aquí hi ha i que pots reservar-lo per hores amb antelació. I és un cotxe, ho dic perquè molta gent dirà que no, però potser alguna persona jove o que agafa el cotxe molt de tant en tant o que el necessita un cop a la setmana o 3 cops al mes, és una altra possibilitat. Fan servir cotxes elèctrics, per descomptat, són models una mica antics, em consta que els estan renovant perquè puguin tenir més autonomia. I és una altra possibilitat que hi ha de cara, diguem, a dir, no necessàriament és comprar. Potser algú està més interessat en disposar d'un cotxe, sabent que et fas com si fos una T-mobilitat, de poder llogar, no és ben bé llogar, però és disposar d'un cotxe així en propietat d'un cotxe compartit. Això són dos, no cal que us ho apunteu perquè ara us donaré una altra cosa millor. Dos llocs interessants. Aquí hi ha una base de dades molt completa de tots els cotxes i totes les característiques que tenen, que mai que algú digui m'ho miraré, acabarà marejadíssim, però ho tindrà tot allà ajuntadet. I aquesta és una informació molt vinculada al mercat català i a la promoció, diríem, a la divulgació de les dades a nivell de Catalunya. Deia que no cal que us ho... Si ho agafeu aquí, us descarregueu tota la presentació en PDF, si us interessa, i si no, no passa res. I aquí s'ha acabat. Molt bé. No és de veritat. Escolteu una cosa, anem una mica malament de temps, però admetrem algunes preguntes. Tots els materials, a més de trobar la presentació aquí, ho trobareu en el perfil d'Instagram de l'Acadèmia, que és Acadèmia SBD. D'acord? Abans, des d'allà podreu anar a Sabadell Solar, a tots els materials també. Endavant, les preguntes que tingueu.
Sí, bueno, ja sabeu, el meu perfil no és d'enginyer gaire ni de venedor, o sigui que quin és el millor model no ho sé i segons quines coses elèctriques... Un cotxe de segona mà és recomanable o un cotxe de segona mà és arriscat? Jo crec que en cotxes elèctrics hi ha aquesta evolució tan ràpida de la millora dels models que no hi ha mercat de segona mà perquè les empreses no n'han comprat gaires encara. O sigui, el mercat de segona mà a vegades és molt d'empreses que tenen una flota i quan ja han passat un any, dos, ho venen. I això genera mercat de segona mà. Això no hi ha hagut grans compres massives d'aquest estil. No hi ha gaire mercat de segona mà. I, clar, sabent que és un món on s'està millorant constantment, clar, tothom té més ganes d'esperar el pròxim que d'agafar el d'abans. Tot i que si el d'abans fos a bon preu... Un Seat Mi. No et sé dir, perquè clar, és que no... Cotxes de segona mà, imagina't, no? No hi ha gaire mercat de segona mà, això fa que no... perquè les grans corporacions no en compren. Ara tothom diu que en farà, fa 2 dies la Generalitat va dir que sí, que es comprometia a electrificar la flota, els vehicles de la Generalitat i tant, saps? Tampoc és el primer dia d'aquestes promeses, tampoc obrirem el xampany. Una bateria que dura? Una bateria d'un cotxe d'aquests... La vida. 4, 5. De vida, és que la vida d'aquest... O sigui, la vida, dius, Sí. Quants anys pot durar? Sí. És que això constantment s'estan fent millores amb això. Perquè, hi ha garanties de quilometratge, però que són... Vaja, no els faràs ni que comencis ara a donar voltes al món, són barbaritats de quilòmetres. Però que a més cada 2 per 3 s'estan buscant maneres de reaprofitar-les, allargar la vida. Vol dir que, això amb els panells solars, els que hi esteu ficats també ha passat, que deien, ui, són de tants anys, i després s'estan descobrint fórmules per allargar bé la vida i l'eficiència de totes aquestes eines, de tots aquests recursos, perquè hi ha molta tecnologia centrada, sobretot, als països asiàtics, i molta millora, molta innovació. Llavors, el segona mà serviria per baixar preus, això estaria molt bé, però, clar, molta gent segurament està més pendent del que ve. Una fórmula que jo també recomano, i a mi quan em vaig comprar el de combustió i em van proposar, ostres, què vols, comprar-lo o ara pagues tant i d'aquí 7 anys o d'aquí 5, en aquell moment vaig dir, el de combustió, vaig dir, no m'atabalis, l'he de tenir molts anys. Ara, amb tots aquests cotxes, quan et fan una proposta de dir d'aquí 5 anys o d'aquí 4 anys que el recomprem per aquest preu, a mi se m'ha fet atractiu. Perquè, per circumstàncies meves, també particulars, si vols, d'aquí 4 anys no puc endevinar exactament quina necessitat de cotxe tindré o no tindré, però saps que el cotxe tindrà més autonomia, tindrà més capacitat, més rapidesa de càrrega, i pensar, ostres, doncs potser ja m'està bé, si ells me'l recompren d'aquí 4 anys, potser més atractiu una cosa que en una altra època hagués dit, ui, deixa't, i faves comptades. Potser ara et fa més gràcia pensant que això, que d'aquí 4 anys doncs jo deixaré aquest i potser agafaré un que tindrà el doble de tot i la meitat de temps de càrrega. Saps? Sí que... Et volia demanar. Jo no compro cotxe, jo faig rènting sempre. Les ajudes també hi són? No ho crec. Per rènting no ho crec. No ho crec. Ni amb la càrrega de foc? Amb la càrrega potser sí. Jo no m'ho sé molt bé, això, veus? Jo no m'ho sé molt bé, això. Però a la càrrega, si és teva de propietat, sí, el cotxe, com que no el compres, clar, ells et demanen que és pagat. Clar, si tu fas una quota mensual, diran, hòstia, potser se n'ha beneficiat el qui te l'ofereix a tu. Mira, jo em volia fer una pregunta, quina és la teva opinió
Bueno, jo participo en una associació que es diu ACECAT, que són jubilats i directius que ajuden a gent que vol muntar un negoci, gent jove, la nostra experiència. I ens ha vingut fa 15 dies un amb un pla de negoci d'importar de la Xina uns parts per transformar els cotxes normals a elèctrics. Amb un cost d'aquest pack d'entre 8, màxim uns 8.000 euros. Clar, a més dones de baixa el cotxe, però, a veure, tu quina opinió? Creus que això és possible? Això em supera, perquè clar, això és Bueno, és que una nosaltres... tecnologia que desconec, clar, no sé. Sí, és agafar el cotxe, quan se'n va espatllar el cotxe... Sí. Però clar, hi ha molta tecnologia, o sigui, molta cosa treta que no sé com es pot canviar tan fàcilment. Clar, no sé quin canvi és, si és tot, no sé. Però pot ser que apareguin fórmules d'aquest estil, no? Bueno, d'aquests pactes el té, que no sé... Sí, no... Jo necessito parlar, si em permets, d'això, que el país com Anglaterra n'està fent això. Anglaterra n'hi ha. Busca per Anglaterra trobaràs el